Com que la Universitat Jaume I va ser la primera en implantar el que aleshores s'anomenava Enginyeria Tècnica en Disseny Industrial, l'actual grau en Disseny Industrial i Desenvolupament de Productes té una tradició que es fa molt notar en tot l'ensenyament, tant en la part teòrica com en la part pràctica. Els estudiants disposem d'unes instal·lacions i un equipament en tallers i laboratori d'allò més complet i innovador. Això és fonamental per assolir una bona formació en aquest grau. La quantitat d'alumnes per aula, sense massificacions, és un dels grans avantatges d'estudiar així, ja que fa possible la relació personalitzada entre estudiant i professor, i també la relació entre estudiants a l'hora de treballar en grup o de compartir recursos i coneixements. Aquest grau està molt pensat no només per a formar professionals capaços de crear nous productes i millorar els existents en els aspectes formals i estètics, sinó també en els aspectes tecnològics, i sempre tenint en compte que la seva comercialització tingui un valor afegit, és a dir, que els dissenys siguin competitius en un mercat cada dia més internacionalitzat. Crec que els estudiants que ens titulem per l'UGI, en aquest grau adquirim un currículum molt valorat per les empreses, que ens consideren professionals molt capacitats per a resoldre problemes de globals i particulars i per a incorporar-nos a grups de treball plurals. Les pràctiques que realitzem en empreses ens permeten desenvolupar un projecte de disseny aplicat a un sector productiu determinat i a un negoci real. Això ens posa molt en la situació que ens anem a trobar com a professionals titulats i, a més, ens permet tenir un contacte directe amb la nostra professió i amb el món laboral en el nostre últim any de formació de grau. Si t'agrada disseny industrial, vine a l'UGI.